dimecres 13 de març va ser el darrer dia que l'escola va estar oberta. La següent setmana, el dimecres 18 de març, ja havíem posat en marxa el Click Class. Ho vam poder fer perquè l'escola disposa dels medis i de les eines per fer un aprenentatge online. En aquest cas, l'aprenentatge estava enmig d'una situació de pandèmia, de confinament, i és per això que vam prioritzar l'acompanyament en tots els sentits a les famílies i als alumnes. La situació no la podem canviar, però sí la manera en com la vivim, com la compartim, com la sentim. I l'hem volguda convertir en una oportunitat d'aprenentatge. Molt probablement l'educació canviarà i s'entendrà molt diferent a com s'ha entès fins ara. De tota manera, seguim treballant i reflexionant cada dia per aportar noves solucions que facin d'aquesta oportunitat cada dia una oportunitat millor. Bueno, bon dia, això comença. Hi havia una vegada una fada que es deia Fada Primavera. Hola, cantem la cançó al cucut. La meva experiència amb el Click Class, en aquest cas com a mestra, realment és molt positiva. Penso que és una eina més de treball, una eina més que ens permet poder treballar com fem a l'escola, però adaptant-nos en aquest àmbit virtual i en aquestes circumstàncies que en aquest moment ens trobem. I un aspecte que sí que a mi personalment m'agradaria destacar i que potser és el que penso que el fa més enriquidor, aquesta eina, és el fet que em permet poder mantenir una relació activa i diària amb els meus alumnes. Penso que és important aquesta relació que es produeix amb els mestres, alhora també la relació que es produeix entre els alumnes i que fa que realment sigui la part enriquidora, no? I per mi la primordial. El fet que entre ells puguin seguir compartint vivències, puguin seguir compartint experiències, puguin seguir compartint coneixement, texts lliures, que seguim treballant-los, es comparteixen investigacions, es comparteixen recerques. Penso que aquest aspecte és el que el fa primordial i fa que segueixi sent un aprenentatge per mi, en aquest cas, molt enriquidor. No fai così, mira lo que tengo a mí. No, pásame. Que anem a plantar, com ja us havia avisat, oi? Jo m'he preparat 4 gots i m'he preparat les verdures que us he dit. Aquí. ¿Te puedo jugar vos? Sí, Y ara una miqueta només, Judit. aquí. El Click Class ha sigut una eina d'aprenentatge molt bona durant aquests dies que estem a casa. També trobo que ha sigut efectiva perquè he pogut aprendre moltes coses noves i gràcies a això m'ha fet ser més autònom i més responsable. Hello, how are you? Hello, how are you? How are you today? Hola, sóc el Hugo. I hola, Marga. Estic molt content de poder continuar les classes amb els meus companys i trobo molt bona eina el del Click Class. Agrair a tot el professorat, tot l'esforç que esteu fent per adaptar el programa de l'escola en aquest confinament. Esperem que tots estigueu bé i salut per tothom. Val? Molt bé. Aviam, el teu era un formatget. Arlet, ens ensenyes el teu triangle? Arlet, ensenya'ns el teu triangle. Unes gotetes.
ara la Maia. Maia, m'ajudes tu, val? La resta ho fem per casa, A veure... Estem aquí amb els grup Llumeta de 3 anys que anem muntant. I l'enganxem al darrere de la tutella, de tal manera que ja el tenim, el nostre gos amb... És poder dibuixar i que ells vegin el que estem parlant, perquè si no és molt complicat i doncs el OneNote permet dibuixar aquí al costat, d'acord? També tinc una tauleta digitalitzadora que també ajuda molt, es pot connectar via Bluetooth amb l'ordinador i ajuda doncs, a fer aquest tipus de dibuixos que si no ho has de fer amb el touchpad, que és una miqueta complicat, no? O també, doncs, com comentava abans, doncs, també ho puc dibuixar directament, doncs, si estic parlant amb els nens i vull comentar doncs, això, no? Tinc una funció, doncs puc directament fer el gràfic de la funció, ara que estan tan de moda, els gràfics aquests, no? Aplanar la corba i tot plegat, que també ho hem treballat. ClickClass és el clar exemple de com una institució, com una escola, en aquest cas com Horitzó, s'ha sabut reinventar i adaptar a les noves circumstàncies que ningú esperava, i com és aquesta crisi sanitària que ha fet que els nostres nens no puguin anar a l'escola, però que gràcies a la flexibilitat i a la rapidesa del professorat i de, naturalment, la gent que lidera aquest projecte, puguin fer classes de manera virtual amb certa normalitat. Amb l'esforç que això suposa per la institució, amb l'esforç que això suposa pels professors i amb l'esforç que també suposa pels nens, que vulguis o no és una nova manera que han d'aprendre a organitzar-se i agafar certa responsabilitat.